Molt bon dia, la Farga d'Hospitalet, molt bon dia, amics, companys, consellers, membres de la mesa, delegats que sou aquí avui amb ganes de treballar en aquests dos dies que tenim per endavant. Bon dia, conseller Puig, que ens està seguint en directe des de l'exili, complint amb la teva responsabilitat com a president d'aquesta mesa del Congrés. Ho està fent, per sentit del deure, per compromís, ho està fent telemàticament, perquè encara que a molta gent li sembli inconcebible, a l'any 2022, en ple segle XXI, és possible fer servir mitjans telemàtics per poder complir amb les nostres obligacions. És possible i és normal. El que no és normal és que no pugui estar aquí exercint presencialment com a president de la mesa del Congrés. El que no és normal és que el que per uns és possible participar telemàticament al Parlament de Catalunya no ho sigui per un diputat que és a l'exili. El que no és normal tampoc és que ens pretenguin fer creure que els que vivim en la anormalitat som nosaltres, que som els que estem treballant cada dia per defensar-li i garantir-li els seus drets. Els drets d'un diputat electe del Parlament de Catalunya que pugui votar, que pugui representar aquells que l'han votat i que pugui, hauria de poder ser avui aquí amb nosaltres i no pot fer-ho perquè fa 5 anys va participar en un govern que va organitzar l'1 d'octubre. Això és el que no és normal i contra això continuem revoltant-nos. No deixarem de fer-ho. I com ell, que ara presideix aquesta mesa del Congrés, com ell, que rep tots els nostres ànims i tot el nostre reconeixement, el reconeixement de la gent de Junts per Catalunya, com ell, tot l'exili sap que ens tenen al seu costat, lluitant com fan ells per cada dret, sense rendir-nos en cap moment i sense renunciar a l'objectiu que ens porta a tots aquí, sense renunciar a l'objectiu de la independència del nostre país. El seu lema és el nostre, persistim i guanyarem. I en aquest context, de normalitat, després d'Argelers, som avui aquí i vaig començar aleshores amb paraules d'agraïment. Paraules d'agraïment a tota l'organització, les persones que potser no veieu, però que són les que fan possible que això faci tant de goig, que siguem aquí i tot funcioni. Per tant, avui torno a començar donant les gràcies als invisibles, però sense els quals tot això no funcionaria. Demano un fort aplaudiment per tota la gent que ha fet possible que tot funcioni i que avui siguem aquí. Allà baix estan contents i fan així, efectivament. I a més de donar-los les gràcies a ells, a tot l'equip d'organització, també dono les gràcies a tots els companys, ara sí ja, d'executiva, i d'una manera especial a tots els que heu estat encarregats de les ponències. La feina ingent que heu hagut de fer, acompanyada de les responsabilitats que ja tots i cadascun teniu, perquè efectivament hi ha hagut una allau de participació, una allau d'esmenes que s'han hagut de redactar, que s'han hagut de negociar, que s'han transaccionat i, per tant, aquesta és la mostra de que tenim un partit viu, amb gent positiva i propositiva que treballa molt i que ens fa treballar a tots molt. Per tant, moltes gràcies a tots els que també us heu mobilitzat perquè les ponències que a partir d'avui treballarem aquí en les sessions plenàries siguin un èxit. Però deia ara el conseller que passen moltes coses a Catalunya. Sabeu segurament què és el més important que ha passat aquesta darrera setmana? Que Òmnium Cultural ha actualitzat el marcador de la repressió. Ja hi ha més de 4.200 persones represaliades.
Ho vam fer en un acte a la Model, anunciant la posada en marxa del que anomenen l'antirepressiva, que és precisament un espai d'identificació, de reconeixement, de suport, de publicitat interna i externa per donar a conèixer quina és la realitat de la repressió. Perquè no són només 4.200 persones, són també les seves famílies, són també els seus amics, són també els seus entorns, són també les seves organitzacions. I això confirma que la repressió és una estructura d'estat, és una estructura de l'estat espanyol. I creieu-me que sé del que us parlo. Aquesta setmana també he viscut un moment especialment dur. M'agradaria donar-vos les gràcies per totes les mostres de suport que m'heu enviat al llarg d'aquests 4 anys, però també aquesta setmana. Dijous, justament, uns minuts abans que tingués lloc un dels actes importants en l'arquitectura institucional del nostre país, el relleu al capdavant de la Sindicatura de Greuges, vaig rebre la funesta notícia de que l'Estat espanyol demana 6 anys de presó i 21 anys d'inhabilitació per mi. I uns minuts abans d'entrar a aquesta audiència i després a l'acte, vaig conèixer aquesta notícia. I la síndica de Greuges va començar el seu discurs dient que fer del compromís una forma de vida era veritablement important. Jo vaig començar el meu de discurs agafant les seves paraules i dient que la manca d'empatia i la manca d'empara en els moments de màxima dificultat, que és el que fan les persones quan acudeixen a la Sindicatura de Greuges, és la més gran mostra d'inhumanitat en la dimensió personal i d'indiferència en el terreny institucional. Per això us puc dir, us puc donar les gràcies, perquè les mostres d'empatia que he rebut em demostren que Junts per Catalunya no és ni inhumà ni indiferent davant de les injustícies. I sabeu què? Prestigiar el Parlament de Catalunya vol dir sortir a fer l'acte institucional amb independència del que decideixi l'Estat espanyol, que ens vol agenollats i ens vol atemorits. Però tenim molta feina per fer i han passat coses, diem, en aquestes setmanes des que vam començar el congrés que ara concloem a Argelers, i efectivament algunes de les coses que han passat demostren quina és la manera de fer de Junts per Catalunya. Hi ha hagut al Parlament de Catalunya el debat sobre la llengua al Parlament i hem demostrat i hem ofert perquè tothom ho pogués veure quina és la radicalitat de Junts en la defensa de la nostra llengua, perquè és la nostra proposta la que ha acabat arrossegant a la resta de partits a posicions més ambicioses en la defensa de la llengua. I també hem viscut, dins l'apartat d'actuacions judicials, la defensa del vot del conseller Puig. I de nou, la nostra radicalitat en la defensa dels drets més bàsics, com són el de la participació i la representació política, ens ha permès preservar aquests drets. I demano també en aquest sentit un reconeixement per la meva companya a la mesa, la secretària de la mesa i vicepresidenta del nostre partit, Aurora Madaula. Gràcies, Aurora, per no defallir mai davant de les amenaces en la defensa dels drets. Perquè sabeu què passa? Que hi ha vegades en què ens volen fer creure que defensar drets és simbòlic. I no hi ha res de simbòlic en la defensa d'un dret fonamental, dels drets civils i polítics. Perquè en un estat com l'espanyol, la defensa dels drets i les llibertats s'ha de dur a terme cada dia. I Junts per Catalunya està per la defensa d'aquests drets cada dia.
I en aquest mes i mig també hem viscut més proves de que l'agenda del reencuentro i de la concòrdia és l'agenda de la judicialització creixent de les circumstàncies de la nostra vida política. I això només vol portar a la paràlisi, a l'anestèsia, a la rendició. També aquest mes hem viscut com des d'important fer política útil a Madrid, que vol dir defensar a capa i espasa les necessitats de Catalunya. I que es pot fer, ho hem intentat fer, la Míriam Nogueras i el Josep Lluís Cleries i tots els seus equips, el Congrés i el Senat ho continuen fent cada dia sense caure en el servilisme del PSOE. Per això també, moltes gràcies. I en aquest repàs final de les coses que han passat, també les clavegueres de l'Estat sempre actuen, no descansen mai. Les clavegueres de l'Estat ho embruten tot i arriben a tot arreu i ens porten a confirmar una vegada més que les clavegueres fan pudor, fan molta pudor, però que sobretot hem de tenir molt present el que ens deia Rovira i Virgili, de que no es tracta de que Madrid ens governi millor, es tracta de que Madrid deixi de governar-nos. I en això estem i per això hi som. Tot el que ha passat en aquest mes i mig des d'Argelers ens confirma el que havíem dit amb el secretari general i pel que treballem cada dia arreu del país, al vostre costat, amb totes i cadascuna de les persones que estan assumint el compromís de fer un pas endavant i esdevenir alcaldables de Junts per Catalunya, que surten de les seves zones de confort i que en un context com el que vivim es comprometen, igual que ho fan els nostres alcaldes i els nostres regidors. Dèiem amb el secretari general, junts i a totes. Després d'aquest mes i mig es confirma que hem d'anar encara més junts i encara més a totes. I és amb aquest esperit amb el que comencem aquesta segona etapa del segon Congrés de Junts per Catalunya. Tenim molta feina per endavant. Tenim dos dies, espero que no siguin dues nits també, dos dies de debat, d'escoltar-nos, de parlar, de negociar i sobretot d'intentar sortir amb unes propostes que siguin les de tots perquè Junts per Catalunya quedi reforçat d'aquesta feina en què tots hi heu participat i ho heu fet amb rigor, ho heu fet amb entusiasme i ara veiem en la recta final de les esmenes que es veuran a cadascuna de les ponències. Tinguem molt present per què som aquí. Perquè enmig de tota aquesta grisor, enmig de totes aquestes pressions i enmig de la repressió, ens deia l'enyorat periodista Ramon Barnils que per molt pessimisme que intentin inocular els pessimistes de sempre, sempre salta una espurna d'esperança que ens justifica els optimistes. Aquesta és la nostra missió com a partit, generar aquesta espurna d'esperança que justifiqui els optimistes que és la gent, que som la gent de Junts per Catalunya, el que ens permetrà continuar dempeus, continuar mirant els ulls a tothom, ferms, valents, decidits i entregats a treballar pel benestar dels ciutadans de Catalunya, que això vol dir treballar per la seva llibertat. Moltes gràcies a tots, molt bona feina, la farem junts i la farem per Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies, para presidenta Laura Borràs. Demanaria ara la presència aquí del faristol del nostre secretari general, Jordi Turull. Fort aplaudiment també per ell. Bon
dia. Molt bon dia, president del Congrés, conseller Lluís Puig. Ets molt lluny, però sàpigues que aquesta setmana ens sentim més a prop teu que mai, de tu, del president Puigdemont, de la Clara Ponsatí i del conseller Comín. Ens sentim més a prop que mai i tu deies que només tenies dues persones aquí al teu costat. Sàpigues que us heu de sentir més ben acompanyats que mai, perquè aquest cap de setmana treballarem per moltes coses, treballarem per molts objectius, però en tenim un de molt clar pel que també treballarem, que és trobar el mitjà perquè pugueu tornar aquí amb llibertat i al servei de Catalunya. No pararem, no ens rendirem. Presidenta Borràs, aquestes setmanes hem sentit molt una expressió que diu fer caure la presidenta Borràs. S'escriu, sentint-te parlar i veient aquesta sala, crec que se'ls gira molta feina, perquè tota aquesta gent que tens al darrere, si et volen fer caure, se la trobaran al davant teu, perquè això no sigui possible. Gràcies, presidenta. Vicepresidents, consellers, conselleres, amigues i amics, aquest espai fa molt de goig. Però deixeu-me que us digui una cosa. Feu molt més goig tots vosaltres, per la vostra manera de ser i per la vostra manera de fer. Això ens dona molt optimisme. Això ens omple de convicció i de coratge. I fa goig l'esperit, l'actitud, la feina feta amb la que estem arribant en aquest congrés. Ho lamento per tots aquells que han intentat furgar, que han desitjat que arribéssim en aquest congrés dividits, enfrontats, etc. Crec que no s'enganya ningú amb l'ambient que respira, amb el to, amb l'actitud que es veu, que efectivament allò que vam dir a Argelers, arribem aquí més junts i més a totes que mai. I crec que aquest és justament el millor símptoma de la molta bona feina que podem fer aquest cap de setmana. I si arribem així, més junts, més optimistes, més forts que mai i més a totes que mai, tampoc és per atzar còsmic. I permeteu-me que en aquesta inauguració d'aquesta segona fase del Congrés faci una sèrie d'agraïments. En primer lloc a la mesa del Congrés i al seu president, pel rigor, per la metodologia, per com han anat solucionant de manera àgil i eficaç i amb mà esquerra totes les eventualitats que han anat sortint, amb tants terminis, amb tants documents, amb tantes esmenes, amb tantes candidatures, etc etc. Es podia haver desmanegat i això no te'n dones compte fins que passa. I en canvi hem arribat avui aquí tot ben preparat, tot ben pautat, perquè tinguem un treball seriós i intens aquest cap de setmana. També vull agrair als equips de ponència i als coordinadors de ponència per dues coses. La primera, evidentment, ho ha dit la presidenta, per la feina tan intensa com extensa com rigorosa que des de l'endemà d'Argelers han començat a fer fins a aquesta gairebé matinada. Però també i sobretot, gràcies també per entendre que les esmenes, que n'hi han hagut moltes, no eren retrets, eren aportacions, i que en un partit tan divers com el nostre, la transacció, la complementació, no la confrontació, ha de ser justament el nostre ADN i ha de ser la fórmula d'èxit. I gràcies també als esmenants, hi ha hagut moltes esmenes, la immensa majoria en el millor sentit de la paraula, és a dir, per enriquir, per complementar, per millorar el text, per posar-hi aquell matís d'aquell sector de la societat que creia que això havia d'estar inclòs. I tantes esmenes vol dir que som un partit viu, que som un partit dinàmic, que som un partit democràtic i que som un partit gran. I el repte d'aquest cap de setmana és justament que amb la feina que fem, el que anem a provar, no només siguem un partit gran, sinó que ens consolidem com el gran partit de Catalunya. Un gran partit que vol dir que amb les seves propostes, les que definim aquest cap de setmana, ens sortiran les nostres accions i decisions en tots els àmbits polítics i institucionals del país. I que aquestes decisions i accions que fem, que sortiran del que parlem aquest cap de setmana, siguin extremadament percebudes per la gent com útils, com eficaces, com sensibles i com determinades per donar sortida a les inquietuds, a les ambicions, als patiments i preocupacions, però també a les il·lusions i a les esperances de la gent, de tota la gent. Per això el que anem a fer aquest cap de setmana
és molt important. No és un divertimento, és molt important el que anem a fer. Entre tots posarem blanc sobre negre sobre què volem per aquest país i per la seva gent i com ho volem aconseguir, el què i el com. I en un moment en què tants i tants ciutadans veuen tants partits en què el què i el com no lliguen per enlloc o es contradiuen, o d'altres partits que ni tan sols saps què és el que volen pel país, i que això ha generat en molts i en massa ciutadans desorientació, desengany, desil·lusió i desmobilització, nosaltres tenim el repte, que vol dir l'oportunitat, però també l'exigència de recuperar la confiança i fins i tot l'orgull que la gent va tenir amb els partits i amb les institucions. I aquest repte comença aquest cap de setmana, insisteixo, definint el què i el com. I si ho fem bé, que jo estic segur que com arribem aquí ho farem bé, tenim l'oportunitat, insisteixo, de ser i de convertir-nos en el gran partit d'aquest país. Dic si ho fem bé, que què vol dir fer-ho bé? I estic segur que tots estareu d'acord, que el que proposem surti del cor i del cap, no de l'estómac, per moltes accions i per moltes dinàmiques que ens hi puguin arrossegar i que estem patint cada dia. Cor i cap, que vol dir sensibilitat i que vol dir rigor, que no vol dir ni tòpics, ni posturejos, ni prejudicis. Fer-ho bé, estic segur, i que ho farem bé, que vol dir posar les llums llargues, pensar en gran, no les llums curtes pensant en un titular per demà o no sé quants likes pel tuit que farem aquesta tarda. Pensar en gran vol dir pensar en quin país ambicionem en tots els ordres, horitzó i objectiu nacional, horitzó i objectiu en el camp del progrés i del benestar de tots els ciutadans. Som molts Són molts els reptes ingents que tenim per davant i que hem de fer una proposta clara, efectiva, rigorosa i sensible per donar seguretat i per donar esperança a la gent. Fer-ho vol dir concentrar-se això en mitjans, en solucions, en accions, no en proclames, no en excuses, no en retrets, que d'això ja ho fan d'altres. Fer-ho bé, com ho hem començat a fer, és també i sobretot no oblidar pel que va néixer Junts per Catalunya. Junts per Catalunya no va néixer per dir-se independentista. Junts per Catalunya va néixer per assolir la independència de Catalunya. Vàrem néixer per això. I no ho podem oblidar. I també vàrem néixer per assolir les més altes quotes de progrés i de benestar pels ciutadans de Catalunya. I permeteu-me que també us digui que en el context i els temps que vivim, fer-ho bé, el que anem a fer aquest cap de setmana, també vol dir no deixar-nos arrossegar ni per cants de sirena interessats o enverinats, ni tampoc deixar-nos intimidar per les males arts de l'Estat. Com dic, cants de sirena enverinats, tipus això que s'anomena taula de diàleg. Fins fa 4 dies ens ignoraven, ens menys tenien, i ara de cop i volta el senyor Pedro Sánchez li ha agafat un desfici per dir que Junts per Catalunya estigui a la taula de diàleg. Això sí, amb la gent de Junts que diguin ells, a parlar dels temes que diguin ells, sense cap proposta de l'Estat, i nosaltres a fer bondat, bueno, un rodolí. Doncs que sàpiguen que aquesta taula, que és una taula que serveix per quedar, queden, que quedaran, que han de veure si poden quedar, per tornar a quedar. Jo crec que més que una taula aniria més bé que constituïssin un grup de WhatsApp, que és el que fa la majoria dels mortals quan han de quedar per trobar-se en algun lloc. Perquè de moment el que hi ha és això. Nosaltres sempre hem dit que taula de negociació amb garanties per parlar d'amnistia, per parlar d'autodeterminació, parlem-ne i veiem-se. Per fer de socorristes d'un naufragi polític i electoral que es veu a venir al PSOE, que es busquin altres socorristes, perquè ja coneixem el senyor Pedro Sánchez, que per salvar la Moncloa és capaç d'ofegar Catalunya. Ja sabem com actua aquest senyor. Ja ho hem vist. Ja hem vist com actua, perquè, escolteu,
Mentre es discutien per quedar, el que no ha parat són els atacs a la llengua, a l'escola, a la llei de l'audiovisual, l'estafa de les inversions que s'ha cronificat, l'ofec econòmic de la sanitat, que n'haurem de parlar i molt, perquè alguns van dir, aquells que són tan antipàtics, les hemos destrozado su sistema sanitario, però alguns potser amb una cara una mica més simpàtica, el que ens l'estan és destrossant a base d'ofegar-lo econòmicament. I no han parat mentre s'estaven intentant quedar. Com les polítiques totes aquestes de l'absurd d'impedir que tinguéssim o no jugar, que tinguéssim uns Jocs Olímpics catalans. I el colofó, per si n'hi hagués poc, mentre intentaven quedar, ha aparegut tot el tema del Catalan Gate i ha mirat mirant cap a un altre cantó. Què no faran si mentre diuen que es volen reencontrar amb nosaltres, què no faran per nosaltres o contra nosaltres per salvar la Moncloa? Una mica de serietat, una mica de dignitat, si us plau, que ja sabem de què van. Ni ens deixarem arrossegar per aquests cants de sirena, ni tampoc ens deixarem intimidar per aquelles taules que són les que sí que sap l'Estat fer-les funcionar. Aquelles taules que hi ha un comissari, que hi ha un jutge, que hi ha un responsable del CNI i que hi ha un encarregat del ministre, i que es dediquen, ja sigui per lo civil o per lo criminal, a derrotar, a empastifar i a intentar eliminar el moviment independentista. És a dir, a nosaltres. Aquestes sí que són les veritables taules que sap fer servir l'Estat espanyol. I si ara sabem i escoltem el que van arribar a fer pel president Mas, pel Xavier Trias, què estaran barruntant aquestes taules en aquest moment pel president Puigdemont, per tots els exiliats, per la presidenta Borràs i per qualsevol de nosaltres? Què estaran fent amb aquestes taules? Doncs que sàpiguen que no ens deixarem intimidar. Junts per Catalunya va néixer per la independència de Catalunya, i que ho sentin ben fort des d'aquí o des del Pegasus, que aquest cap de setmana posarem blanc sobre negre per recomençar de nou i amb tota la determinació el camí per assolir la independència. Quina taula volem nosaltres? La taula que volem, i la que urgeix, és la taula per recosir tots els sectors independentistes, tots els partits, totes les entitats, per definir els passos, els temps, per tornar a passar a l'acció. Perquè després de 5 anys de no parar de rebre trompades, de no parar la repressió, hem de passar a l'acció. I si algú no hi vol ser, nosaltres començarem a passar. Ja n'hi ha prou de veure-les venir. Ja n'hi ha prou de veure-les venir. Ja n'hi ha prou d'estar pendents de Madrid. Ja n'hi ha prou. Comença a ser l'hora de que fem coses justament perquè Madrid torni a estar pendent de nosaltres. Però amb els aprenentatges de l'1 d'octubre, nosaltres sense despistar-nos a la nostra. Tot això és el que definim el què i el com aquest cap de setmana. Hi ha molta gent interessada en que aquest congrés no vagi bé. Però també us diré una cosa, i amb la presidenta ho hem vist tots aquests dies des de Argelers. Hi ha molta gent expectant, hi ha molta gent que té ganes que tornem a ser un referent polític que potser han perdut. Que siguem el seu referent polític en tota la determinació en temes de progrés, de benestar dels ciutadans. Que siguem el seu referent en com i de quina manera podem assolir la independència de Catalunya. Pensem durant el congrés en aquesta gent, no en l'altre, amb tantes i tantes persones extraordinàries que té aquest país, extraordinàries en valors, en actituds, en esforç, en talent, en solidaritat, en emprenedoria, persones que es mereixen que nosaltres els hi procurem les més altes quotes de progrés i de benestar. Pensem en aquestes persones, en els centenars de milers de persones que l'1 d'octubre, van ser capaços des del carrer de vèncer a tot un estat. Pensem en aquesta gent, pensem en aquesta gran majoria del país. Estic segur, perquè vosaltres també formeu part d'aquesta gent tan extraordinària, que ens serem dignes de totes elles i ens serem dignes de Catalunya. Bona feina, bon congrés i visca Catalunya lliure! Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretari general. Moltes gràcies, amic Jordi Turull. Bé, anem intentant recuperar, esgarrapant minuts per posar-nos el temps.
Dir-vos ara que els afiliats, tots els afiliats han rebut l'ordre del dia del Congrés. Està dins del reglament del funcionament del període congressual i el veu rebre per correu electrònic. Per tant, ens cal el formalisme ara de passar a l'aprovació de l'ordre del dia, que ho farem per assentiment. Per tant, demano només si hi ha gent en contra de l'ordre del dia que aixequi la mà, que voti en contra, i si no, donaríem per aprovat l'ordre del dia. Jo ara no veig la sala, vol dir que heu de creure. Ara veig la sala. Molt bé, doncs entenc que donem per aprovada l'ordre del dia. I en aquest moment mateix jo delego la meva funció a la vicepresidenta de la mesa, Assumpció Castellví, perquè ella us farà explicació per la constitució de les meses i pel funcionament a partir d'ara per repartir-nos en els quatre espais de treball que ens preparen. Moltes gràcies i Assumpció, els teus. Gràcies, conseller Lluís Puig. Cal dir que fa un molt goig aquesta sala i no s'ha atrevit ningú a aixecar la mà en contra de l'acte. Bé, passo, com ha dit molt bé el conseller Lluís Puig, a explicar una miqueta la constitució de les meses i una mica les normes. Tal com han dit tant el secretari general com la presidenta del nostre partit, Laura Borràs, i la presidenta del Parlament, avui farem una cosa molt important, no? Que és treballar i aconseguir a fons perquè el retorn dels exiliats, aconseguir la independència de Catalunya i fer molt gran el nostre partit. Doncs bé, recordo unes quantes normes. La primera, fer ús responsable de les xarxes socials. Tinguem molt clar que hi ha parts d'aquest congrés que són tancades, que hi ha coses que no poden sortir. Per tant, comptem fins a 10 i si convé fins a 100 abans d'apretar el botonet. Després, també, sapigueu que la ponència política es quedarà en aquesta sala plenària. La resta haureu de pujar a dalt, en aquell pis que hi ha al darrere unes escales per poder pujar, hi ha numerats les sales i hi ha un cartell ben gran on fica la ponència on heu d'anar. Ja ho teniu indicat, els mails s'ho han posat, etc. etc. Després també explico una miqueta com funcionaran les ponències. Hi haurà una taula dalt o aquí baix que us acreditarà amb el codi de barres perquè en cada moment hem de saber quantes persones estem a la ponència. Hi haurà dues taules, una de la mesa i una de la ponència. Cada esmenant tindrà un minut per defensar la seva esmena i els ponents, és a dir, els membres de la ponència, també un minut. Quan hi hagi l'ordre dels vots, serà per primer vots en contra, després abstencions i després vots a favor. Recordem que l'esmena que superi el 50% dels vots ja queda incluïda al text i les esmenes que estiran entre el 33,3% dels vots i menys del 49% dels vots passaran a plenari. I també recordo, i tinguem molt clar, que només es voten les esmenes vives, no el text, encara que es podran fer transaccions. I ja acabo. Aquesta sala, que fa molt goig, de veritat, molt goig de veure, s'haurà de buidar ara, s'haurà de buidar completament per donar accés als delegats de la ponència política que ens quedarem aquí. Els delegats de la ponència política també hem de sortir i ens hem d'acreditar. I així podrem fer el recompte correcte dels vots. Acabo, dos punts més. Els delegats no podreu canviar.